Bon dia, benvinguts a la Universitat Jaume I en aquest acte de commemoració del 24è aniversari de la seva creació, que volem iniciar agraint al personal que s'ha jubilat durant l'any 2014 els serveis prestats a aquesta universitat. Té la paraula el senyor secretari general. La Universitat Jaume I ha acordat rendir homenatge al personal docent i investigador i al personal d'administració i serveis que s'ha jubilat durant l'any 2014 i que a continuació es relaciona. Senyora Emília Traver Fabregat. Hola, bon dia. Rector de la Universitat Jaume I, autoritats acadèmiques, amigues i amics. M'he hagut de jubilar per a poder posar-me darrere d'aquest tambor i veure les vistes des de l'escenari en un acte acadèmic. La veritat és que la perspectiva impressiona. Volia agrair en primer lloc al rector Vicent Climent per representant del... encara que no sé si hi ha hagut una mica de venjança en aquesta elecció. Igual ha pensat el rector. Mira, ara vaig a ser jo que el que te diga on t'has de col·locar i què és el que has de fer. Bé, bromes a part, la veritat és que li agraeix molt la seva invitació, ja que em permet compartir amb vosaltres algunes reflexions sobre el que ha sigut la meva vida professional. Tota ella ha estat al servei de l'educació i, per tant, de la societat. Els que teniu o hem tingut el privilegi de treballar a la Universitat Jaume I, hauríem de pensar que el nostre és molt més que un treball normal, ja que tenim l'oportunitat de col·laborar en la major fàbrica de transformació cultural i de progrés que té al seu abast Castelló. Per a mi, el meu pas per la universitat, des de la seva creació, ha sigut un repte molt satisfactori, que m'ha permès veure com s'ha transformat la meva ciutat i les seves comarques en aquests 24 anys. Podeu veure en el nostre entorn els resultats del nostre treball. Totes les grans cultures, des de la Roma clàssica com a paradigma, han mostrat un gran respecte cap als seus majors, un col·lectiu que aquesta universitat ha cuidat sempre i que hauria d'intentar aprofitar encara més en el futur. Finalment, voldria agrair a tots els rectors i a tots els companys i companyes en els quals he treballat durant aquests temps. Tot allò que m'han ensenyat en aquests anys, que ha sigut molt, així com la seva amistat i el seu afecte. No puc oblidar la confiança depositada en mi pels 5 rectors que ha tingut la universitat des de la seva creació en el 1991 fins avui. Francesc Mitjavila, Celestino Suárez, Fernando Romero, Francisco Toledo i Vicent Climent. També als equips de govern, als responsables dels centres i dels departaments, a tot el PAS i PDI amb els quals he treballat. Gràcies per ser la meva altra família. Sabeu que sempre portaré a l'UGI en el meu cor. Moltes gràcies.
Eduardo Antonio González Arias. Señor Francisco Fuertes Martínez. Señor Emilio Agulleiro Moreno. Señor Lluís Gimeno Betí. Señora María Asunción Roca Adam. Señora María Ángeles García Canelles. Señor Manuel Abril Claramonte. Señora María Monzó Fuster. Bon dia. Impressiona.
Benvolgut rector, autoritats, senyores, senyors, companyes, companys, amigues i amics. És un privilegi, un honor, alhora que un compromís, dirigir-me a tots vosaltres representant les companyes i companys que, com jo, hem decidit començar un nou capítol de les nostres vides. Privilegi del qual faig ús per trametre el nostre condol als familiars i amics del professor Teòfilo Sanfeliu, que de segur estaria ara aquí compartint aquests moments amb tots nosaltres. És un compromís perquè, si bé hem compartit espai, temps i projectes en aquesta, la nostra benvolguda universitat, les vivències de cadascuna i de cadascú de nosaltres segur que han estat molt personals. I és per això que les reflexions que exposaré no poden ser més que fruit de la meva pròpia experiència. I així, com deia Ortega i Gasset, jo sóc jo i la meva circumstància. I quina és la circumstància que ha condicionat el meu passat, que condiciona el meu present i que condiciona per sempre, condicionarà per sempre el meu futur? No tinc cap mena de dubte, la universitat. I aquí retorne al principi, quan deia que era per a mi un privilegi estar avui i ara aquí. Des que tinc consciència de mi mateixa, sé que he estat una persona privilegiada i precisament vaig ser conscient d'aquest privilegi en arribar a la universitat. Arribar a València, al Cap i Casal, des d'un dels nostres pobles de comarca, ja era una gran experiència, però si a més t'incorporaves a la universitat com a alumna, en aquest moment, clar, l'experiència es transformava en una vital aventura. Cal recordar que en aquella època, finals dels 60, la gent, la societat, volia, desitjava i reclamava canvis, altres formes de viure, de fer i de ser. Quanta gent interessant vaig conèixer allí. Quantes coses vaig descobrir i aprendre, a més de la química, clar. Amb totes elles omplia la meva motxilla, conformant el que era, el que sóc i el que seré. I en acabar els estudis, l'any 1974, somiava a treballar allí. Quin millor lloc? La universitat, una institució amb vocació de servei públic, que vella del pensament, del saber, dels valors socials, on el resultat del seu treball repercutís directament en la societat, forma les noves generacions, col·labora al desenvolupament social i industrial, una vegada més un privilegi. I com vosaltres, ho vaig aconseguir. I allí, primer a la Universitat de València i després, pràcticament des de la seva creació, a la universitat nostra, la Jaume I, he passat vora 40 anys de la meva vida, i més concretament a l'Institut de Tecnologia Ceràmica i al Departament d'Enginyeria Química. I he de dir que ha estat una vida plena, anys en els quals he treballat dur, amb energia, però també amb il·lusió, entregant en moltes ocasions temps de la meva família i amics. Mentiria si digueren que en tants anys no m'he entropessat en cap dificultat o decepció, però d'aquestes també he après, també formen part de la meva motxilla. La universitat, part vital del meu propi viatge a Ítaca. I és per això que us vull agrair a totes i a tots el que m'hàgiu acompanyat en aquesta aventura, amb independència de la vostra condició, PDI, PAS, alumnat, i de la relació que amb vosaltres hem mantingut, mestres, companys, alumnes, que de tots i de tot he après. Però ara toca anar-se'n, en el meu cas, de forma voluntària. I per què, si tan plena ha estat l'aventura? En part per coherència. Pensa en els joves sense treball i, per tant, sense projecte de vida. Universitaris, molt d'ells, que estan fora, quan haurien d'estar ací retornant a la societat la inversió que la societat i la família han fet en la seva formació. Jo mateixa sóc mare d'un d'ells. I no entenc de quina manera els problemes econòmics d'aquesta societat poden resoldre allargant la vida laboral. I en part també perquè conforme els anys passen, les forces minven. I no sent possible la jubilació parcial, que proporcionaria altres formes d'organització, no queda en altra opció que plegar i deixar pas a altres persones i a altres projectes. Us desitge, als que quedeu, als que vindran, molta sort en la vostra aventura, que entre tots tingueu cura de la universitat, d'aquesta universitat, la de tots, pública i universal, i que la defenseu dels atacs a què sempre està exposada per part d'aquells que no hi creuen, ni creuen tampoc en el seu paper social. Arribats ací, confie que les meves companyes i companys de jubilació compartisquen les meves reflexions, però si no és així, des d'ara mateix els hi demano disculpes. Moltes gràcies de tot cor i fins sempre. Que passeu bon dia.
També s'han jubilat durant l'any 2014, però no han pogut assistir a aquest acte, la senyora Maria Luisa Vico Martínez, el senyor Manuel Mucharaz Pou, el senyor Juan Salvador Salom Escrivá, el senyor Vicente Martínez Rubio, el senyor Vicente Enrique Rodríguez del Valcarce i el senyor Teófilo San Feliu Montolio, que va faltar el passat dia 7 de gener. A continuació, es lliuraran els premis extraordinaris de final de carrera de cada una de les titulacions oficials de la Universitat Jaume I. Té la paraula el secretari general. D'acord amb la normativa per l'adjudicació dels premis extraordinaris de final de carrera, a proposta de cada junta de centre i corresponent al curs 2013-2014, han sigut mereixedors d'aquesta distinció els següents estudiants i estudiantes. Per la Facultat de Ciències Humanes i Socials, Mireia Llopis Susierra, Premi Extraordinari en Periodisme. L'acompanya la degana Rosa Maria Goscanos. Francisco Guillamón Suesta, Premi Extraordinari en Estudis Anglesos. José Manuel Suesta Adelantado, Premi Extraordinari en Mestre d'Educació Musical. Ana Belén Rubio Rubio, Premi Extraordinari en Mestra d'Educació Primària. Macarena Gavarda Lázaro, Premi Extraordinari en Publicitat i Relacions Públiques. L'acompanya la vicedegana Maria del Rosario Blay Arraez. Carla Martínez Araque, Premi Extraordinari en Traducció i Interpretació. L'acompanya la vicedegana Maria Jesús Blasco Mayor. Maria Medina Vicent, Premi Extraordinari en Humanitats. L'acompanya la vicedegana Sònia Reverter Bañón. Clara Maria Vilches Alcalá, Premi Extraordinari en Psicopedagogia. L'acompanya la vicedegana Maria Soladora Sales Ciges. Violeta Blasco Caño, Premi Extraordinari en Comunicació Audiovisual. L'acompanya el vicedegà Emilio Sáez Soro. Antonio López Amores, Premi Extraordinari en Història i Patrimoni, que pronunciarà unes paraules en nom dels premiats de la Facultat de Ciències Humanes i Socials. L'acompanya el vicedegà Carles Alfred Rabassa Baquer. Excelentísimo señor rector magnífico, señor presidente del Consejo Social, señor director general de Universidades, Estudios Superiores y Ciencia, excelentísimas y ilustrísimas autoridades, comunidad universitaria, familiares, amigas y amigos, buenos días a todas y a todos.
Antes de nada, debo decir que estoy verdaderamente honrado por poder estar aquí representando a mis compañeros de la Facultad de Ciencias Humanas y Sociales en este 24º aniversario de la Universidad Jaume I. Recuerdo que cuando fue nuestra ceremonia de graduación, el profesor Santiago Posteguillo, que era nuestro padrino de nuestra promoción, afirmaba que no importaba cuántas veces se situara ante un atril, siempre estaba nervioso. Hoy debo decir que no estoy tan nervioso como entonces, cuando pronuncié mi primer discurso, probablemente lo esté más. Como cada estudiante tiene su propia visión de la universidad, yo solo me veo capacitado para enunciar aquí lo que me parece más necesario. Agradecer una vez más el papel que compañeros, familiares, amigos y profesores han tenido en esta etapa tan crucial para nuestro desarrollo. A su vez, también creo que es completamente necesario dar gracias a la propia institución por estos premios que hoy tenemos el placer de recibir los que aquí nos encontramos. Todos sabemos que contamos con el respaldo incondicional de padres y amigos, pero el hecho de que la propia universidad premie los sacrificios realizados es verdaderamente encomiable, no solo por el propio premio o el valor curricular del mismo, sino por el honor que supone. Cierto es que podría haber más compañeros aquí sentados, que también merecen, tanto como nosotros, que se reconozca su labor y dedicación. En una situación como la actual, de severa tesitura económica, la pervivencia de estos acicates al rendimiento académico se muestra vital para continuar fomentando el estudio universitario. Amenazados por constantes reformas como estamos, debemos reivindicar el valor de estos estudios. Quizás tengamos que emigrar al extranjero, quizás tengamos que trabajar muy duramente, pero debemos demostrar que nuestra generación está más que lista para el desafío. En definitiva, muchas gracias, enhorabuena y ánimo. Per la Facultat de Ciències Jurídiques i Econòmiques, Juan Bautista Contreras Ramírez, Premi Extraordinari en Administració d'Empreses. L'acompanya el vicedegà, Luis José Callarisa Fiol. Isabel Cerdà Ávila, Premi Extraordinari en Administració i Direcció d'Empreses. María Aurora Hernández Ornelas, Premi Extraordinari en Ciències Empresarials. Noemí Hernández Zarzoso, Premi Extraordinari en Economia. L'acompanya el vicedegà Joan Antoni Martín Montaner. Meriem El Malomni Lochefoune, Premi Extraordinari en Dret. L'acompanya el vicedegà Fernando Juan Mateu. David Calleja García, Premi Extraordinari en Dret. L'Instituto García Fernández, Premi Extraordinari en Turisme. L'acompanya el vicedegà Iván José Barrera Tarazona. Mònica Martínez Zaragoza, Premi Extraordinari en Finances i Comptabilitat, que pronunciarà unes paraules en nom dels premiats de la Facultat de Ciències Jurídiques i Econòmiques. L'acompanya el vicedegà Manuel Illeca Muñoz. Rector magnífic de la Universitat Jaume I, excel·lentíssim president del Consell Social, il·lustríssimes autoritats, senyors i senyores, amics i amigues, bon dia. En primer lloc, m'agradaria donar les gràcies per donar-me l'oportunitat de dirigir-me a tots vostès en nom dels premiats de la Facultat de Ciències Jurídiques i Econòmiques. Tanmateix, voldria agrair a la Universitat Jaume I la concessió d'aquest premi. El reconeixement que se'ns otorga ens dona una distinció al nostre expedient acadèmic i, a més,
una motivació per a continuar treballant amb el mateix esforç i il·lusió en les nostres carreres professionals. També m'agradaria aprofitar aquestes paraules per reconèixer la iniciativa que va emprendre la Universitat Jaume I amb la concessió dels Premis Ernest Breva a l'excel·lència acadèmica. Anime a la Universitat a continuar treballant amb la mateixa dedicació per seguir endavant amb iniciatives com aquesta, ja que és un reconeixement per als estudiants i, a més, a l'excel·lent tasca de tot el professorat. Fa 4 anys no vaig tindre cap dubte en elegir la Universitat Jaume I per cursar els meus estudis. Una vegada cursat el grau en Finances i Comptabilitat, puc afirmar que l'UGI és un campus d'excel·lència per les seves instal·lacions i per l'alt nivell acadèmic i humà del professorat. Això ha fet possible rebre una formació excel·lent d'uns professionals que ens han oferit en cada moment una ensenyança adaptada a la situació de cada alumne. Per finalitzar, vull felicitar a tots els companys premiats i a les vostres famílies, que sens dubte han col·laborat decididament al vostre èxit. A vosaltres, companys i companyes, vos anime a continuar lluitant incansablement per aconseguir tot allò que vulgueu aconseguir tant a nivell personal com professionalment. Us desitge molt d'èxit en aquesta nova etapa que comença. Moltes gràcies i bon dia. Per l'Escola Superior de Tecnologia i Ciències Experimentals, Anna Torres Martínez, Premi Extraordinari en Química. L'acompanya el vicedirector Florencio Vicent González Adelantado. Andrea Calia, Premi Extraordinari en Enginyeria Informàtica. L'acompanya el vicedirector Pedro García Sevilla. Michael Soler Beati, Premi Extraordinari en Enginyeria Industrial, que pronunciarà unes paraules en nom dels premiats de l'Escola Superior de Tecnologia i Ciències Experimentals. L'acompanya la vicedirectora Ana María Piquer Vicent. Bon dia a tots. Rector magnífico de la UGI, excelentísimo presidente del Consejo Social, ilustrísimas autoridades, señoras y señores, amigos, familiares y otros presentes. Es con honor y alegría, y como podéis ver con nerviosismo, que estoy frente a ustedes para representar a todos los estudiantes de la Escuela Superior de Tecnología y Ciencias Experimentales. Estudiantes y nuevos ingenieros que, como yo, optaron por unos estudios de carácter científico-técnico, sabiendo el gran esfuerzo y dedicación que ello suponía, que se demuestra hoy aquí con la proporción de premiados de cada facultad. A vosotros, compañeros míos, mis más sincera enhorabuena, dado que no ha sido nada fácil y espero que os sintáis orgullosos de haber llegado tan lejos. La universidad, en mi caso, me ha dado la gran oportunidad de poder estudiar en el extranjero, conocer las formas de pensar de otros estudiantes europeos y metodologías educativas. Y es por ello que debo recordar hoy aquí a los presentes que nos encontramos en una de las universidades más completas y punteras, si me lo permiten decir, de gran parte de Europa. Quisiera, por consiguiente, mostrar mis agradecimientos a todos aquellos órganos y personas individuales que luchan cada día por la mejora continuada de la universidad en su conjunto. Al alumnado, la verdad es que se nos olvida recordar el esfuerzo que se realiza y olvidamos que esta universidad no está compuesta por engranajes perfectamente sincronizados, como pudiese parecer, sino que es una gran red conscientemente tramada de personas realmente valiosas. Y nos deberíamos también de sentir muy afortunados de no haber recorrido el camino solos, dado que muchos hemos recibido una ayuda desinteresada de empresas locales y ayudas de la propia universidad. A todas estas entidades, mis más profundos reconocimientos. ¿Qué me llevo después de tantos años de estudio? Pues dejando de lado los conocimientos básicos que se adquieren, que no hacen más que mostrar cuán pequeña es la gota de conocimiento que somos capaces de probar durante nuestra formación, me llevo miles de pequeños pasajes y situaciones que han sacado lo mejor de mí. Y es con orgullo que luciré los colores de mi universidad en el futuro.
A los compañeros quiero insistirles en el hecho de que, a pesar de la situación en la que nos ha tocado saltar al mundo laboral, cada no que recibimos nos acerca más al ansiado sí, porque nos hace más competitivos y eficientes. Son las palabras que nos han repetido hasta la saciedad, pero que empiezan a tomar sentido hoy. Y simplemente recordarles que el esfuerzo al final tiene su recompensa. Para acabar, quiero transmitirles una pequeña frase que no proviene de las palabras forzadas de ningún autor reconocido, sino de una persona muy importante para mí que está en esta sala. Y es la siguiente: la vida es para valientes. Y con honestidad, creo que la universidad te da las herramientas para afrontar dicha lucha. Pero, como todo, los útiles no valen por sí mismos, sino que es nuestra dedicación y ánimo de superación la que nos abrirá camino en la vida. Gracias por haberme dedicado estos pequeños minutos y espero que, a pesar de haber cumplido ya casi un cuarto de siglo, nuestra universidad siga más joven y más decidida que nunca. Gracias. Rebentame aquest premi, però no han pogut assistir a aquest acte. Sandra Gómez Sabater, Premi Extraordinari en Mestre d'Educació Infantil. Estela Pardo Sicília, Premi Extraordinari en Mestre d'Educació Primària. Alba Borja Galán, Premi Extraordinari en Traducció i Interpretació. Isabel Montaner Diana, Premi Extraordinari en Publicitat i Relacions Públiques. Patricia Ramos Mirabet, Premi Extraordinari en Dret. Diego Centelles Beltrán, Premi Extraordinari en Enginyeria Informàtica. Esther Sales Setién, Premi Extraordinari en Enginyeria Industrial. Sabina Anna Baltrustat, Premi Extraordinari en Psicologia. I Eleonor Francesca Mirabet Alepuz, Premi Extraordinari en Psicologia. Seguidament es farà la projecció del vídeo 2015, Any Internacional de la Llum. Aquesta commemoració pretén conscienciar la societat de la importància de la llum i les seues tecnologies associades a àrees com l'energia, l'educació, la salut, la comunicació o el medi ambient. L'Assemblea General de les Nacions Unides ha volgut destacar la importància de les tecnologies basades en la llum amb la proclamació de 2015 com l'Any Internacional de la Llum. El desenvolupament sostenible i l'avanç tecnològic del futur estarà marcat en gran mesura per les tecnologies basades en la llum que poden oferir solucions als problemes mundials sobre energia, educació, agricultura i salut. La fotònica, com a ciència de la llum, ofereix solucions pràctiques i rendibles a reptes d'un gran ventall d'àrees. El consum d'energia i el seu impacte ambiental, l'avanç en les imatges mèdiques i en la recerca en salut. La visió artificial i el reconeixement de formes, els sistemes d'informació geogràfica, les cèl·lules solars, la fotoelectroquímica o els làsers són solament alguns dels camps en els quals la llum està més clarament present. Però també ho està en la biologia o en l'estudi del cervell, a través de la neuropsicologia. La llum il·lumina també el camp de les humanitats. Qualsevol art depèn d'ella. Pintura, escultura, arquitectura, fotografia, cinema... La comunicació dels nostres dies, basada en l'audiovisual i les noves tecnologies, requereix de la llum. La llum ha possibilitat l'avanç de la nostra civilització i marcarà el seu desenvolupament. La Universitat Jaume I se suma en 2015 a la celebració de l'Any de la Llum. A continuació, es lliuraran els premis atorgats pel Consell Social de la Universitat Jaume I a l'excel·lència docent universitària, a la iniciativa emprenedora estudiantil i a la trajectòria investigadora. Té la paraula el senyor secretari del Consell Social.
Resolución del presidente del Consejo Social de la Universitat Jaume I, por la que se conceden los premios a la excelencia docente universitaria. Habida cuenta del convenio de colaboración formalizado entre la Generalitat a través de la Conselleria d'Educación, Cultura i Deporte i la Universitat Jaume I de Castellón, el Consejo Social convocó la sexta edición de premios a la excelencia docente universitaria correspondiente al curso académico 2013-2014. El jurado de selección, en sesión celebrada el día 2 de diciembre de 2014, previa deliberación, análisis y baremación de las candidaturas, conforme a las bases que rigen esta sexta edición de los premios a la excelencia docente universitaria, acordó por unanimidad formular las propuestas correspondientes. Teniendo en cuenta el convenio de colaboración citado y conforme con las referidas propuestas, y en virtud de lo dispuesto en el artículo 4X de la Ley 2-2003 de 28 de enero de la Generalitat de Consejos Sociales de las Universidades Públicas Valencianas, he resuelto conceder los premios a la excelencia docente universitaria curso 2013-2014, dotados con 2.000 euros cada uno y diploma de reconocimiento a los siguientes profesores: don Carlos Fanjul Peiró, profesor contratado doctor del Departamento de Comunicación de la Facultad de Ciencias Humanas y Sociales; doña Irene Epifanio López, profesora titular de Universidad del Departamento de Matemáticas de la Escuela Superior de Tecnología y Ciencias Experimentales; don Antonio Fernández Hernández, profesor contratado doctor del Departamento de Derecho Público de la Facultad de Ciencias Jurídicas y Económicas; don Edgar Bresó Esteve, profesor contratado doctor del Departamento de Psicología Evolutiva, Educativa, Social y Metodología de la Facultad de Ciencias de la Salud. La entrega se realizará el día 27 de febrero de 2015 en el acto oficial de la celebración de la fiesta del aniversario de creación de la Universidad. Castellón de la Plana, 2 de diciembre de 2014, el presidente del Consejo Social, don José Luis Breva Ferrer. A continuación, procederemos a la entrega del premio. Se ruega la presencia de los profesores don Edgar Bresó Esteve. Doña Irene Epifanio López. Don Carlos Fanjul Peiró. Y don Antonio Fernández Hernández. Excelentísimo rector de la Universitat Jaume I, presidente del Consejo Social, vicerrector de profesorado, resto de vicerrectores, compañeros, familiares, muy buenos días. Una de las cosas que les enseño a mis alumnos es a que sean capaces de identificar y etiquetar exactamente qué es lo que en cada uno de los momentos están sintiendo. Y créanme que para mí es muy complicado decir qué sentí el pasado 5 de diciembre, alrededor de las 9 de la noche, cuando recibí la llamada del presidente del Consejo Social comunicándome que me habían dado este premio. No obstante, lo que recuerdo perfectamente es la primera imagen que vino a mi cabecita. ¿Saben ustedes? Era el mes de febrero de 1998.
En ese momento yo empezaba mis estudios en psicología y la profesora Rosa Grau, en la asignatura de psicología social, hizo exactamente la misma pregunta que yo les hago cada semestre a mis alumnos. Y algunos de mis alumnos están aquí presentes que pueden dar fe. ¿Saben ustedes qué pregunta era? Me preguntó por qué estaba allí. ¿Y saben qué le contesté? Que yo estaba allí para convertirme en lo que ella era, en profesor de universidad. No me cansaré nunca de agradecer a la vida que me haya concedido el sueño de tener la profesión que siempre había deseado. Y para mí, sin duda, se trata del regalo y la profesión más bonita del mundo. Sinceramente, hoy no soy capaz de encontrar el modo de agradecerles a todos ustedes que me hayan otorgado el reconocimiento más deseado de todos a los que he podido aspirar en mi carrera. 2015 está siendo un año extraordinario para mí. Les prometo que este premio no es una recompensa. Este premio lo que va a hacer es incentivarme a seguir trabajando para que la Universitat Jaume I pueda sentirse orgullosa de mí. Y hablando de orgullo, quiero agradecer a mis padres que me hayan dado el regalo más valioso de todo lo que poseo, mi educación. Ojalá yo algún día sea capaz de hacer sentir a alguien tan agradecido y orgulloso como yo lo estoy de mis padres. Quiero también aprovechar este momento para mandar un abrazo a un compañero, profesor de esta universidad, y un gran amigo mío que está pasando un tiempo un poco raro últimamente. Mucho ánimo, Francis. Estoy contigo. Y ahora me van a permitir, antes de que se me salte nada de los ojos, me van a permitir que me dirija exclusivamente a nuestro excelentísimo rector. Vicent, avui no te vaig a parlar de un amic que tenim en comú. Recordes, sempre te parle del Marcià. Sé que tant tu com el teu equip de govern, encapçalat per el rector de professorat, del vicerector de professorat, heu establert la qualitat docent com a una prioritat. Però avui tinc un regal per a tu. El regal és un guant. Te llance un guant. Davant de totes aquestes persones, te llance un guant que significa un repte. I el repte que vull és que aconseguisques que la Universitat Jaume I siga el millor centre docent en el rànquing nacional que ens qualifica. I tinc dues bones notícies per a tu. La primera és que només són 4 dècimes les que separen la Universitat Jaume I de la Pompeu Fabra, que és la que ocupa la primera posició. I la segona bona notícia és que jo vaig a posar-me aquest guant, me'l vaig a posar, i també vaig a agafar l'altre guant i me'l vaig a posar. I això vol dir que tu vas a poder comptar amb mi des d'avui, i és un compromís que agafo davant de totes aquestes persones, per aconseguir que la nostra universitat siga un referent al nivell de docència. I no vull que excuses, no vull que excuses. Tenim els millors docents, i una prova d'aquests docents estan així. Tenim uns excel·lentíssims estudiants, també n'hem vist així una prova. Tenim un campus excepcional, som bona gent. Així que, si no som els primers, és simplement perquè no volem. No voldria finalitzar sense enviar una abraçada a un professor d'aquesta universitat
que ens ha deixat aquesta setmana. Un excel·lent professor que té més mèrits que nosaltres, segur, per estar així. Ricky, estés donde estés, fuerte, fuerte. Moltes gràcies. Bon dia a totes i a tots. Perdoneu que no faci la salutació protocolària, però tinc moltes persones a agrair en un minut i espero que no se m'oblida ningú. El Duc escrit perquè estic molt emocionada i molt refredada també i no vull quedar-me en blanc. En primer lloc, vull agrair els membres del Consell Social que van decidir atorgar-me el premi. Per a mi va ser una immensa alegria rebre la crida del president del Consell Social per donar-me la notícia. En segon lloc, vull agrair els estudiants i estudiantes per l'opinió que tenen de mi, estudiants del màster en matemàtica computacional, estudiants de l'antiga enginyeria tècnica en informàtica de gestió, estudiants d'econòmiques, estudiants d'administració d'empreses i estudiants de finances i comptabilitat i els xiquets de primer de l'enginyeria en disseny industrial i desenvolupament de productes, especialment tenint en compte que en certs casos no tenen una visió inicialment bona de les matemàtiques. Gràcies per haver-me permès obtenir aquest premi mentre gaudia ajudant-vos amb el vostre aprenentatge. En tercer lloc, vull donar les gràcies als companys i companyes del Departament de Matemàtiques, estan ahí, recolzant com sempre, d'altres departaments també, també companys del PAS, companys del PAS i companys d'altres universitats, com Guillem Ayala, per totes les mostres d'estima que em van donar quan es van assabentar que m'havien donat el premi. A més, vull agrair especialment a aquells amb els que he compartit llibres, treballs i projectes docents, entre d'altres Anna Ròdenas, Pilar Orús, amb dues no estan ja en la universitat, cadascuna per diferents raons, Pablo Gregori, Toya Ibáñez, que està ahí, Amelia Simó, també, Tana Lloria, amb la que he compartit també moltes assignatures gustosament i que va ser també la meva tutora en el seu moment, fa ja 15 anys, en el programa de Novells. I finalment vull agrair la meva família, els meus pares i el meu marit, Migue, que m'ha ajudat amb els vídeos docents, fent de copalla moltes vegades, revisant pràctiques, etc. I el meu fill Joan, que encara que em deixi esgotada, també em dona alegria per poder realitzar feliçment el meu treball. Per acabar, volia fer una reflexió. Tinc la immensa sort de poder desenvolupar un treball que m'agrada molt, tant ensenyar com investigar, però normalment el professorat sols tenim reconeguda la part investigadora. És d'agrair moltíssim que enguany aquests premis estiguin reconeguts econòmicament, però encara queda molt de camí per tal que la universitat es reconega la part docent en el relleu que es mereix i ja que existim com a universitat, és per aquesta fonamental i important raó. De nou, moltes gràcies i m'ha fet molt feliç rebre aquest premi. Hola, buenos días a todos. Parece mentira que siendo docentes y estando acostumbrados a hablar en público todos los días, ante un público no tan entregado como ustedes, sigamos poniéndonos nerviosos. Pues sí, nos ponemos nerviosos. Mi pequeña intervención va a ser solamente de agradecimiento en cuatro fases. La primera fase quería agradecer al Consejo Social y a toda la Universidad Jaume I por la concesión de este reconocimiento, que para un docente es pues como el Óscar o como el Goya de la docencia y es muy emocionante. No, como bien ha dicho mi compañero Edgar, es difícil expresarlo con palabras porque es algo que llevas dentro, que aunque lo haces porque te nace y porque te sale de dentro, pues que de vez en cuando te den una palmadita y que te digan que lo haces bien, pues se agradece mucho.
La segunda parte, quería agradecer a la Facultad de Ciencias Humanas y Sociales, a su equipo de gobierno, a todo el PAS y el PDI que está dentro de esa facultad, que es una facultad difícil de gestionar, pero se gestiona, yo creo que excelentemente, y que gracias a todos ellos, a su gestión, su trato y sus sonrisas por las mañanas, facilitan que tu trabajo, luzca y que sea eficaz. Por lo tanto, a todos ellos, muchísimas gracias. Dentro de la facultad, evidentemente, quería hacer especial mención al Departamento de Ciencias de la Comunicación al que pertenezco y, sobre todo, a los profesores de Publicidad y Relaciones Públicas, porque en el fondo son con los que estás codo a codo esforzándote, los que comparten tus inquietudes, tus dudas, los que te aconsejan y los que te hacen crecer personal y profesionalmente. Y también compartimos esos momentos de catarsis tan necesarios a veces en todo lo que es nuestro trabajo docente. A todos ellos también muchísimas gracias. Y mi agradecimiento más profundo está dividido en dos. Por una parte es a mi familia y amigos, intentaré no emocionarme, porque ellos son los sufridores en silencio, son los que sufren el trabajo que te llevas a casa, son los que sufren las horas que les restas de estar en su compañía por corregir exámenes, por entregar las notas y las actas a tiempo y que no disfrutan todo lo que deberían disfrutar de ti, pero que como su amor es incondicional, pues siempre están ahí y te apoyan, aunque a veces no entiendan tu trabajo muy bien, pero te apoyan incondicionalmente. Por lo tanto, muchísimas gracias a ellos. Y, por supuesto, la otra parte de mi agradecimiento más profundo es para el alumnado. Yo creo que este premio, en el fondo, es un reconocimiento de los alumnos de que tu trabajo lo has hecho y lo has hecho bien y que les ha llegado. Por lo tanto, este premio es para ellos. Yo se lo quiero entregar a ellos y agradecérselo a ellos. Y también quería darles, además de mi agradecimiento, una expresión que ya forma parte de mi identidad y que todo alumno que haya estado en mi clase pues descodificará perfectamente. Y no es otra que... brutal. Muchísimas gracias. Excelentísimo señor rector, señor presidente del Consejo Social, autoridades presentes, señoras, señores, familiares y amigos. Gracias. La obtención de un premio es motivo de agradecimiento y, si me conceden la licencia, algo merecedor de ser dedicado. Me permitirán, pues, que agradezca públicamente en estas breves palabras, en primer lugar, a mi familia, por su constante apoyo, a mis compañeros de Departamento de Derecho Público y, en especial, a mis compañeras de Área de Derecho Penal, por hacer tan fácil el desempeño de la labor diaria. A todos ellos, muchísimas gracias por estar siempre ahí cuando se les ha necesitado, cosa que les puedo asegurar no sucede en pocas ocasiones. Y, por supuesto, gracias a los alumnos por su paciencia. Para mí ha sido un gustazo compartir con ellos todo el tiempo dedicado mutuamente. Dicho esto, me gustaría dedicar este premio de excelencia a mi hija, María, a la luz de mi vida, por ser la razón que me lleva a intentar superarme día tras día. Tengo la enorme fortuna de poder dedicarme a una función pública, la de la docencia y la investigación, que pese al maltrato al que está siendo sometida, no solo es fundamental para el desarrollo de nuestra sociedad, sino que además tengo la fortuna de que me apasiona. Así pues, resulta muy complicado expresar lo que siento hoy. Por ello, con su permiso, termino como empecé, con la única palabra que, por muchas veces que se pronuncie hoy, nunca se hará suficientemente. Gracias. Acta de concesión del séptimo premio Consejo Social a la Iniciativa Emprendedora Estudiantil. En la ciudad de Castellón, siendo las 17:30 del día 2 de diciembre de 2014, en la sede del Consejo Social de la Universidad Jaume I, bajo la presidencia del excelentísimo señor don José Luis Breva Ferrer, se reunió el jurado del séptimo premio Consejo Social a la Iniciativa Emprendedora Estudiantil, integrado conforme a las bases que rigen el premio por el rector magnífico de la Universidad, don Vicent Climent Jordà, el vicepresidente del Consejo Social, don Ernesto Tarragón Albella, el vicepresidente del Consejo Social, don Carlos Cabrera Aís,
el vocal del Consejo Social designado por la Consellería de Industria, don Miguel Ángel Michavila Heras, el presidente de la Confederación de Empresarios, don José Roca Vallés, y el vicerrector de Investigación y Doctorado, don Antonio Barba Juan. Previa deliberación y análisis de las propuestas presentadas, el jurado, por unanimidad, conforme a las bases que rigen este séptimo premio del Consejo Social, acuerda conceder el séptimo premio del Consejo Social a la iniciativa emprendedora estudiantil, dotado con 6.000 euros y diploma por su espíritu emprendedor y apuesta innovadora, a don Víctor Fabregat Tena, doctor en Ciencias Químicas por la Universidad Jaume I, por la constitución y puesta en marcha de la empresa Gourmet Maestrat, cuya principal actividad es la producción, elaboración y venta de productos gourmet procedentes de las comarcas del Maestrazgo, situadas en el interior de la provincia de Castellón, que apuesta por la agricultura tradicional y ecológica, comercializan una amplia variedad de productos autóctonos de la zona, siguiendo líneas de innovación e investigación y enriqueciendo la actividad económica del interior de la provincia de Castellón. Y en cumplimiento del acuerdo adoptado, expido la presente acta como secretario del jurado con el visto bueno del señor presidente. A continuación, procederemos a la entrega del premio. Se ruega la presencia del doctor don Víctor Fabregat Tena. Excelentísimo señor rector, señor presidente del Consejo Social, secretario del Consejo Social, miembros de la mesa, autoridades, miembros de la comunidad universitaria, compañeros, compañeras, buenos días y empezar estas palabras diciendo muchas gracias. Gracias por que os gustase nuestro proyecto, por confiar en nuestro proyecto, por creer en un proyecto que apuesta por enriquecer la sociedad, enriquecer el interior de esta provincia, enriquecer estas comarcas. Bueno, quisiera aprovechar estas palabras para agradecer públicamente el esfuerzo y el apoyo de una persona fundamental en este proyecto. Ella es Lucía Clemente, mi socia en Gourmet Maestrat. Ella ha sido, junto a mí, la creadora y principal valedora de este proyecto y sigue siendo ahora mismo una de sus principales exponentes. Hace algo más de un año, Lucía y yo creamos Gourmet Maestrat después de varios meses de trabajo previo. Nuestro objetivo era poner en valor los productos y la riqueza más exclusivas de nuestras comarcas y comercializarlos y darlos a conocer a nivel nacional e internacional. Así, empezamos a comercializar aceite de oliva virgen extra procedente de olivos milenarios, trufa negra fresca, Tubermanus porum, y aceite de oliva virgen extra trufado. En estos momentos disponemos de una mayor gama de productos y se pueden encontrar en las mejores y más importantes tiendas gourmet de España, y también en el exterior, puesto que recientemente hemos empezado a vender ya en Taiwán y ahora mismo estamos trabajando en la internacionalización de nuestros productos. Recibo con mucha ilusión este reconocimiento por su significado. He sido miembro de esta universidad durante más de 10 años, durante mi periodo de formación académica en licenciatura en química, en el máster de química sostenible, también en mi doctorado en ciencias químicas, y además he sido durante 4 años PDI en el Departamento de Química Inorgánica e Inorgánica. Todo lo aprendido durante ese periodo me ha servido y doy fe también que me está sirviendo mucho en mi trayectoria profesional. Prueba de ello es Gourmet Maestrat, que se define como una empresa tradicional, pero con una importante vocación en investigación. Hemos desarrollado productos innovadores y de alta calidad, que han sido esas características, sobre todo la innovación, lo que nos ha permitido diferenciarnos y ser competitivos. Además, en estos momentos estamos trabajando también en otros proyectos de investigación, especialmente en el campo de la truficultura. Quisiera finalizar estas palabras con un agradecimiento
por mi parte y por parte de todo el equipo de Gourmet Maestrat, a los organizadores de estos premios, al Consell Social de la Universitat Jaume I y a la Universitat Jaume I. No solo por considerar nuestro proyecto el merecedor de este galardón, sino también por organizar estos premios, que tienen como objetivo potenciar el espíritu emprendedor entre los miembros de la comunidad universitaria. Muchas gracias de nuevo, muchas gracias y buen día a todos. Acta de concesión del 16º Premio de Investigación Consejo Social. En la ciudad de Castellón, siendo las 17 horas del día 2 de diciembre de 2014, en la sede del Consejo Social de la Universitat Jaume I, bajo la presidencia del excelentísimo señor don José Luis Breva Ferrer, se reunió el jurado del 16º Premio de Investigación Consejo Social, modalidad trayectoria investigadora, integrado conforme a las bases que rigen el premio, por el rector magnífico de la Universidad, don Vicent Climent Jordà, el vicepresidente del Consejo Social, don Ernesto Tarragón Albella, el vicepresidente del Consejo Social, don Carlos Cabrera Aís, la presidenta de la Cámara de Comercio, Industria y Navegación de Castellón, doña María Dolores Guillamón Fajardo, el presidente de la Confederación de Empresarios, don José Roca Vallés, y el vicerrector de Investigación y Doctorado, don Antonio Barba Juan. Previa deliberación y análisis de las propuestas presentadas, el jurado, por unanimidad, conforme a las bases que rigen este 16º Premio de Investigación, acuerda conceder el 16º Premio de Investigación Trayectoria Investigadora del Consejo Social de la Universidad Jaume I de Castellón, dotado con 6.000 euros y diploma, al Grupo de Investigación 047 Economía Experimental y Computacional de la Universidad Jaume I de Castellón por los méritos y reconocimientos acreditados. El Grupo de Investigación 047 Economía Experimental y Computacional fue creado en 1993 y ha contribuido de forma notable al incremento de investigadores. Actualmente tiene concedidos 25 tramos de investigación y su productividad investigadora recoge 110 artículos publicados en revistas de alto índice de impacto, con una capacidad de obtener financiación en convocatorias competitivas de proyectos de investigación que se cifra en 17 proyectos en los últimos 8 años y un total de 22 tesis doctorales defendidas. Y en cumplimiento del acuerdo adoptado, expido la presente acta como secretario del jurado con el visto bueno del señor presidente. A continuación, procederemos a la entrega del premio y ruego la presencia de los miembros del Grupo de Investigación, don Simone Alfarano, don Iván Barreda Tarrazona, doña Eva Camacho Cuena, don Miguel Ginés Vilar, don Manuel Illueca Muñoz, doña Ainhoa Jaramillo Gutiérrez, doña Marina Paván, don Gerardo Vicente Sabater Grande, don Gabriele Tedeschi, doña Andrea Teglio y doña Aurora García Gallego, directora del Grupo de Investigación 047 Economía Experimental y Computacional, ganador del premio del Consejo Social Modalidad Trayectoria Investigadora.
Seré muy breve, estimados todos y todas. Quería agradecer, bueno, primero felicitar al Consejo Social por esta gran iniciativa, que espero que continúe muchos años, a una trayectoria investigadora larga, y dar las gracias en nombre de cada uno de los miembros del grupo, que somos muchos, por este premio. Entendemos este premio como un reconocimiento de nuestra institución a una labor, un trabajo, un esfuerzo hecho durante muchos años por muchas personas, con mucha ilusión, con muchas ganas de hacer las cosas bien, según dicta la profesión a nivel internacional. Muchas gracias. Té la paraula el senyor Felipe Palau, director general d'Universitats, Estudis Superiors i Ciència de la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport. Gràcies. Benvolgut rector de la Universitat Jaume I, benvolgut president del Consell Social, companys de la mesa i senyores i senyors, en representació de la consellera d'Educació, Cultura i Esport, em complau participar avui així en la festa de la universitat, sobretot perquè normalment ens toca parlar de finançament, de gestió i d'alguns aspectes que en realitat no són gens agradables en un moment de contenció pressupostària com l'actual, però he de dir i he d'agrair als responsables del govern d'aquesta universitat, igual que als responsables d'altres universitats, el seu respecte i sempre la seva col·laboració malgrat
les discrepàncies que puguem tindre en alguns dels punts. Però avui no és moment de reivindicacions o de discussions sobre la gestió, sinó de reconeixement de l'esforç fet tant per l'administració com per la comunitat universitària, el personal d'administració i serveis, com el personal, el PDI, el personal docent i d'investigació, així com dels estudiants que, com hem vist, pues, fan de l'esforç i de l'exigència pues, la guia de les seues vides, perquè això és el futur de la nostra societat. Hem de celebrar que la UGI, la Universitat Jaume I, una universitat jove, avui ocupa un lloc predominant en la comunitat universitària espanyola. M'ha alegrat molt perquè a més no coneixia que estiguera tan prop de la Universitat Pompeu Fabra, la Pompeu, una universitat que conec bé, i estic segur que no tenim res que envejar a la Universitat Pompeu Fabra i espere que pront la puguem sobrepassar. Bé, sense dubte la UGI col·labora en el seu entorn socioeconòmic, fa transferència de coneixement i hem pogut també comprovar-ho avui. I ahir hem de reconèixer també la funció del Consell Social per a transferir la innovació, el coneixement de la universitat a la societat, als seus entorns socioeconòmics. Únicament en coneixement, en formació, podrem superar els moments actuals, estem cansats de dir-ho i hem de fer una aposta per la universitat, per la investigació i pel coneixement, no sols per a competir millor, sinó també per a tindre un espai de crítica i de reflexió, perquè també és una funció important i aquí la UGI pues, destacaria el seu paper en la difusió de la cultura i també en la defensa de la llengua, tan necessitada de protecció i d'utilització normal a la nostra societat. Sense més, hauria de felicitar a tots els que han resultat premiats avui en aquesta festa, en particular al personal administratiu i docents, als estudiants i també a tots els premiats pel Consell Social, esperant que continuem en aquesta línia i que la universitat estigui sempre en el lloc que li pertoca a la nostra societat. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor José Luis Breva, president del Consell Social de la Universitat Jaume I. Gràcies. Rector magnífico de la universitat, director general, vicerectores, secretari general, diputados, parlamentarios nacionales, autonómicos, presidente de la Audiencia Provincial de Castellón, miembros del Consejo Social, de la Fundación Universidad Empresa, equipo de gobierno, profesores, alumnos y una mención especial a mi amigo don Rafael Benavent, que lo veo aquí estupendamente bien, acompañándonos, presidente de honor de nuestro Consejo Social y presidente de la Fundación Universidad de Empresa, que tanto ayuda para esta transmisión del conocimiento entre la universidad y las empresas, que es una de las metas que tenemos, creo que todos, y a las que ha hecho referencia también el director general. Yo, mis primeras palabras, como es lógico, tienen que ser de felicitación. Felicitación para los premiados, en primer lugar, para los ganadores de los premios convocados por el Consejo Social. Pues bueno, han visto ustedes cómo se emocionaban algunos de ellos con estos premios. Yo tengo que decirles que cuando tengo la satisfacción de llamarles por teléfono, a la hora que sea, porque los encuentro a distintas horas, a las 9 de la noche, ha manifestado uno de ellos, pues efectivamente veo que se emocionan y están contentísimos. Este premio a la docencia, a la excelencia en la docencia, les satisface muchísimo y a mí también, porque creo que este es un ejemplo de lo que hay que procurar en la universidad, que la gente explique bien las cosas, sea excelente en la docencia y que transmita ese conocimiento de modo con gusto, con satisfacción, con ilusión y que prepare para los jóvenes para el día de mañana. Con lo cual, pues les felicito a todos ellos de manera muy especial. También tengo que felicitar a los otros premiados, al premiado a la empresa premiada este año, que es Gourmet Maestrat,
Fíjense ustedes, una empresa que en principio dice, bueno, pero ¿qué hace? ¿Qué hace esta empresa? Pues hace cosas tradicionales del maestrado interior, pero ha combinado esto con la investigación que aprendió en la universidad y ha conseguido sacar un producto nuevo, un producto distinto que quizás se podrá vender. Yo ya me referí posteriormente a nuestra situación española y europea en el mundo actual, pero esto es un poco un ejemplo de que con investigación se puede llegar mucho más lejos en muchísimas cosas. Por otra parte, igualmente, y dentro de este, siguiendo esta misma línea, tengo que felicitar a los premiados por su trayectoria investigadora. Pues bueno, han visto que son una playa de personas que se han unido para investigar en conjunto sobre cuestiones económicas tan necesarias en el mundo actual, en la cual es que ya el mundo se ha generalizado, estamos en un mundo globalizado y la economía es una disciplina importantísima en el mundo. No solo la microeconomía, la macroeconomía, y hay muchísimas variables que discuten luego la gente por aquí si será mejor por este camino o por el otro. Pues bueno, es muy importante que haya personas que investiguen en esos términos y que nos abran un poco la luz a cómo tenemos que actuar el resto de los mortales, incluso los políticos, por supuesto. Después de estas felicitaciones, quiero decirles que el Consejo Social actualmente está completamente renovado. El año pasado estábamos en un periodo de transición. Este año está completamente renovado y en el Consejo Social, aparte de formar parte de él, las instituciones como el alcalde, el presidente de la Diputación, Cámara de Comercio, etcétera, etcétera, representaciones sindicales, representaciones de la Confederación de Empresarios. Luego hay una amplia gama de participación, de personas que participan en lo mismo, que representan las distintas áreas de la economía de nuestra provincia. Yo me he preocupado bastante, y está hecho exactamente adrede, de que estén presentes en el Consejo Social los representantes de la agricultura, de la cerámica de un tipo y de otro, de la exportación, del turismo, del comercio, etcétera, de modo que todas las sensibilidades que pueda haber en la sociedad castellonense, en su provincia, estén representadas en este Consejo Social, aparte, por supuesto, de la presencia ahora mismo del rector y el resto, y el vicerrector, el secretario general, y gerente de la universidad, que entre todos intentamos hacer lo posible para mejorar esta universidad, que tenemos que decir que tenemos una magnífica relación con el rector y con los vicerrectores y procuramos entre todos hacer lo que podemos. Yo quería aprovechar esta ocasión para hacer unas reflexiones. Por una parte, la universidad está sufriendo la crisis económica que está sufriendo toda la sociedad, no podía estar fuera. Y en esta crisis económica solo podemos salir de ella trabajando más y mejor. El Consejo Social conoce perfectamente el empeño que tiene el rector y todo el equipo de dirección en resolver los problemas de la universidad, los problemas económicos, los problemas de gestión. Y, al mismo tiempo, está dispuesta a ayudar completamente. El rector también sabe que el Consejo Social es totalmente volcado para ayudarle en todo lo que pueda para conseguir la financiación necesaria en estos momentos difíciles, incluso la financiación necesaria para construir el nuevo edificio de medicina, bueno, de Ciencias de la Salud, que es una aspiración de la sociedad de Castellón desde hace mucho tiempo. Estamos, como decimos, en Europa. Europa tiene un estado del bienestar que quiere mantener, quiere preservar, quiere continuar. ¿Cómo vamos a continuar en Europa con un estado del bienestar muy distinto del que tienen otras zonas del mundo, África, Asia, América del Sur, etcétera? ¿Cómo? Pues hoy en día no podemos ir por el mundo intentando exportar, intentando vender productos que fabrican igual de bien y más baratos en el resto del mundo. Así no vamos a ningún lado. Únicamente podemos competir y mantener nuestro estado de bienestar, que es un estado de bienestar bueno en su conjunto, mejorable sin duda, pero bueno en su conjunto. ¿Cómo? Con la investigación, con el conocimiento. Y de ahí la importancia de la universidad en este aspecto. Es fundamental que la universidad investigue y que la universidad transmita ese conocimiento a la sociedad para que la sociedad pueda efectivamente avanzar y poder mantener este estatus de sociedad moderna, de sociedad con una serie de derechos sociales que todos deseamos mantener e incrementar. Por eso, el trabajo de la universidad en este sentido creo que es verdaderamente importante. Hay que examinar qué hacen otras universidades. Hay que ver los índices de investigación, comparar nuestra universidad con las otras, ver qué ocurre además con nuestro entorno para que nuestra universidad sea útil no solo al conjunto de la sociedad española y mundial, sino a nuestro entorno especialmente. El año pasado les hablaba a ustedes de algunas cosas relativamente nuevas, como son las Comunidades Europeas del Conocimiento y la Innovación, las CIGS, en las que participan, pues grandes universidades como la Politécnica de Berlín o la de París y grandes empresas como Bayer o IBM, etc. Pues bueno,
Esto es un ejemplo. La Comunidad Europea, Económica Europea, se vuelca en apostar dinero en esta dirección. Por otra parte, les comentaba también la existencia de los MOOCs, o sea, las Massive Open Online Courses del MIT, para combinar la enseñanza presencial con la enseñanza online. Por otra parte, también les decía la cantidad cada vez mayor que existen de universidades online en España mismo. Pues bien, esta universidad no es que esté alejada de todo esto en absoluto. También existe esta enseñanza en parte online y cada vez mayor. Y tenemos que aprovechar cada vez más los nuevos métodos que las ciencias y la tecnología nos permite para poder dar una enseñanza mejor, mejor y mejor. Yo vuelvo a felicitar a los muchos profesores que se esfuerzan en la docencia y en la investigación. Les tengo que felicitar, y la prueba ha sido las palabras que nos han dicho los premiados este año sobre la docencia, cómo verdaderamente les encanta esta docencia. Pues bueno, yo les felicito y sé que muchos de ustedes están dedicados en cuerpo y alma a esa docencia con verdadero interés. Pero al mismo tiempo tengo que incentivar un poco a aquellos que no están tan motivados. Lo repetí el año pasado, lo dije en mi discurso de toma de posesión y pienso repetirlo todos los años. Quiero motivarles a ustedes, a los que están menos motivados, porque todo es mejorable. Nuestra universidad, que afortunadamente, como se ha dicho antes, está ocupando un lugar cada vez más preeminente en comparación con las demás universidades españolas, lo cual es una satisfacción para nosotros, puede mejorar, avanzar más. Cuando hablo con alguno de ustedes, de los profesores, de los catedráticos de esta universidad, algunos están encantados, como hemos visto antes, con la docencia, pero otros están un poco desilusionados, les veo con falta de ánimo. Por favor, anímense. Algunos me dicen, es que la clase es un poco aburrido. Otro me dice, es que como no hay dinero apenas para la investigación, me falta un poco de motivación. Pues oigan, motívense, hagan lo que puedan, pero motívense. Yo les recuerdo aquella frase de Kennedy, que he dicho también en otras ocasiones, que no pienses lo que la sociedad puede hacer por ti o el país puede hacer por ti, sino lo que tú puedes hacer por el país, lo que tú puedes hacer por la sociedad. Y por lo tanto, en lo que esté en su mano, procuren avanzar más y ayudar a ese otro grupo mayoritario, sin duda, de gente que se preocupa muchísimo por la docencia y por la investigación, y entre todos que consigamos que esta universidad sea mayor y mejor. Yo me alegro mucho de lo que han manifestado Edgar Bresso sobre el papel de a solo cuatro décimas, que estamos en un ranking, no sé cuál, porque hay muchos rankings de universidades y las comparaciones se pueden hacer de muchas maneras, pero es igual en el que sea. Si estamos cerca de una universidad que tiene ocupa número uno, pues verdaderamente me alegra muchísimo conocerlo y, bueno, pues animo a que efectivamente, como ha dicho el director general, a ver si el año que viene estamos no a cuatro décimas, sino a una, o estamos por delante y le podemos pasar, evidentemente. Por otra parte, refiriéndome a los estudiantes, algunos de ellos lo han manifestado también, que están preparados, que han tenido una formación buena y que están preparados para competir con el futuro. Y por tanto, también tengo que infundirles ánimo. Y tengo que decirles algunas cifras. Yo sé que el paro juvenil hoy en día en España está alrededor, según la última encuesta, 51,8%. Ha bajado tres décimas respecto al año pasado. Ha bajado, pero es una barbaridad. Un paro juvenil de esa edad, de esa cifra es una barbaridad. Pero tengo que decirles también que ese no es el paro entre las personas que tienen una titulación universitaria. En las personas que tienen una titulación universitaria el paro es muy inferior y, por tanto, ánimo, que el futuro no es tan difícil. Está difícil, pero no tanto. Pueden ustedes hacer mucho más y pueden ustedes conseguir ese trabajo. Les tengo que decir que la Asamblea de Consejos Sociales de las Universidades Públicas Españolas ha hecho un estudio recientísimo, un estudio todavía no está publicado, hoy se entregará a todos los rectores de España ese estudio para que lo conozcan. Yo, como soy presidente del Consejo Social, lo conozco ya y voy a darles algunas cifras de las que figuran ahí para ayudarles un poco más a los estudiantes a pensar en el futuro. El estudio parte fundamentalmente de las personas que terminaron la titulación en el año 2010, curso 2009-2010, y analiza qué ha pasado en los cuatro años siguientes. ¿Qué pasa al cabo de un año, al cabo de dos, tres, cuatro años? Pues bueno, al cabo de un año solo cotizaban, porque está hecho el estudio básicamente fijándose en las cotizaciones, en la seguridad social, solo cotizaban el 43,4%, o sea que en un año se habían colocado unos pocos. El año siguiente un poco más, al otro año un poco más. Al cuatro años ya eran el 64,4%. Dentro de ellos hay un mínimo, el 48,8%, que son los que estudiaban artes y humanidades, y un máximo del 71,4%, los que estudiaban ciencias de la salud, con particularidades como que el 92,9% de los licenciados en medicina y el 78% de los que estudiaron informática, pues están colocados. O sea,
en ciencias de la salud, el 92,9% a los 4 años tienen un trabajo. O sea, 92,9% es prácticamente todos. Siempre hemos dicho que un paro del 5% o 6% es un paro técnico que no tiene incidencia, siempre hay gente que se dedica a otras cosas o que no quiere, etc. Pues bueno, también hay que señalar que existe un 10% aproximadamente que cotizan como autónomos, de los cuales la mitad están a tiempo parcial y la mitad a tiempo total. En cuanto a la jornada laboral, tengo que decirles que el 74%, 74,2% prácticamente, tres cuartas partes, trabajan a tiempo completo y el resto trabajan a tiempo parcial, con algunas excepciones, como por ejemplo la ingeniería y arquitectura, que trabajan a tiempo completo el 91,5% de las personas que trabajan. También tengo que decirles que el 55% trabajan en las labores para las que se exige un título universitario, pero claro que hay un 44,5% que trabajan en cosas para las que no haría falta un título universitario. Y esto es una realidad que tenemos así. Estudia mucha gente en nuestro país, estudia mucha gente, y no toda se coloca en la profesión para la que ha estudiado. Ténganlo presente también. Finalmente, decirles que no todas aquellas titulaciones que están más demandadas y que tienen, por lo tanto, una nota de corte más alta, son las que luego se colocan mejor. Yo tengo que señalarles que hay titulaciones como Ciencias de la Salud, que es la que tiene el récord de todos, con un 88,2% de personas que se colocan rápidamente, pero Publicidad, Relaciones Públicas, Comunicación Audiovisual, Bellas Artes y Periodismo tienen una nota de corte relativamente alta y una colocación relativamente baja. Por otro lado, titulaciones con poca demanda, porque tiene una nota de corte baja, se nota, una nota de corte baja, tienen en cambio más empleabilidad: óptica, autometría, administración y dirección de empresas, matemáticas, química, informática y algunas ingenierías técnicas industriales. Bueno, pues estos son los datos que están muchísimo más completos en la encuesta y en la información del estudio que se ha hecho, que supongo que nos servirá a todos, a los rectores, a la administración y a toda la comunidad universitaria para poder profundizar mejor en el conocimiento de lo que es la realidad actual, de qué ocurre con las personas a los 1, 2, 3 y 4 años de haber terminado la titulación, y nos ayudará a todo el mundo a tomar mejor las decisiones. Yo finalmente quería referirme también a los alumnos que han terminado y sobre todo a los que han sido hoy premiados con el premio extraordinario, diciéndoles que por supuesto que hay que trabajar duro. El mundo hoy en día es muy competitivo. Se acabó la época de nuestros padres, cuando hablo de nuestros padres hablo de los míos, que vivieron la posguerra, en que en ese aspecto de encontrar trabajo lo tenían más fácil, estaba todo por hacer y todo el mundo que estudiaba una titulación, había pocos con titulación, tienen mucho más baja, fácil la colocación. Hoy en día no es así. Hoy en día hay que haber estudiado una titulación y luego esforzarse en trabajar. Esforzarse en trabajar y dominar muchas cosas. Dominar el inglés. Don Rafael Benavente lo repetía siempre y yo también lo digo. Casi todos los alumnos estudian inglés hoy, pero estudian un poco de inglés. Un poco de inglés no basta. Hay que estudiar mucho inglés. Hay que saber más inglés porque tendrás otra persona que habrá estudiado, sabrá lo mismo que tú, pero que encima dominará el inglés y que, por tanto, para una inmensidad de cosas será necesaria. Pensad incluso en una rama como la del derecho, que parece que sea, tendrá que ver. Bueno, pues las directivas comunitarias las lees y prácticamente luego algunas las traducen y todo esto, pero están en inglés. Todas las comunicaciones, las normativas de que regulan las cuestiones medioambientales, etcétera, etcétera, todo, y los trabajos de investigación que se hacen, todo funciona en inglés en el mundo del conocimiento. No puedes estar viviendo en el mundo actual en un modo, con un trabajo un poco avanzado, sin tener un conocimiento elevado del inglés. Y por tanto, yo animo a todo el mundo a que el inglés mejore el que tenga. Muchos sé que lo tienen bastante bueno, pues bueno, que lo mejoren. Si a eso unimos el tema de la actitud, tenéis conocimientos, habéis acabado, sobre todo los que habéis sacado título del premio extraordinario y fin de carrera, habéis demostrado que sois unas figuras. Sois unas figuras en el conocimiento, pero para triunfar en la vida hace falta conocimiento y actitud. Os pondréis a trabajar en una empresa y podéis saber mucho,
pero si no tenéis actitud de seguir trabajando, seguir progresando, seguir estudiando, hacer las cosas bien, yo no sé si esto necesitaré una hora para hacerlo o necesitaré dos o cinco. Y si un día no podré salir a las 6 de la tarde, tendré que salir a las 8. Yo comprendo que desde el punto de vista social es deseable que todo el mundo trabajemos un número limitado de todas, de horas, la conciliación de la vida laboral y la vida familiar. Todo esto es cierto desde el punto de vista social. Pero pensad individualmente cada uno que en los momentos en que haga falta tenéis que hacer un esfuerzo más allá del que se exige como normal. Si tenéis, si hacéis, tenéis esa actitud, de ese esfuerzo, de esa comprensión, de colaborar con los demás y seguir adelante, el futuro es vuestro. No os preocuparéis que tendréis un puesto de trabajo y la vida os sonreirá. Nada más, muchas gracias. Señor presidente del Consejo Social, señor director general de Universidades, Estudios Superiores y Ciencia, señor vicerector de Investigación y Doctorat, señora vicerectora de Estudios, señor secretario general de la Universidad Jaume I, membres del Consejo de Dirección, directora de la Unidad de Igualdad, señor síndic de Greuges, rector Romero y rector Toledo, envolguts Fernando y Paco, president honorari del Consell Social, senador, diputada, president de l'Audiència, diputats autonòmics, regidors, diputats provincials, president de la Confederació Empresarial de Castelló, president de la Real Societat Econòmica d'Amics del País, director territorial de Salut, excel·lentíssimes i il·lustríssimes autoritats, membres del Consell Social, comunitat universitària, premiats i premiades, amigues i amics, senyores i senyors. Vull començar expressant la meva satisfacció i gratitud per la vostra assistència a aquest acte, en el que celebrem, com sabeu, el 24è aniversari de la creació de la Universitat Pública de Castelló. I volguera, amb el meu discurs, obrir una reflexió sobre la missió de la universitat i sobre la consideració d'aquesta com a una qüestió d'estat. Des de la seva creació, en l'edat mitjana europea, la universitat s'ha considerat el refugi del coneixement, l'espai on aquest atresorava i des d'on se transmetia. Aquesta visió inicial d'universitat com a baluard del coneixement va ser la dominant durant molt de temps i la universitat va ser una institució destinada fonamentalment a proveir de tècnics a l'Església i l'Estat, teòlegs, juristes i advocats per als seus respectius aparells burocràtics. D'alguna manera, la universitat era una reserva d'un coneixement que podríem titllar d'escolàstic i utilitari, purament adreçat a la capacitació tècnica corresponent. Però és a partir de la Il·lustració i sobretot de l'auge del moviment científic al segle XIX quan la universitat es converteix també en un lloc per a la creació de saber, per a la investigació bàsica i aplicada. I és també, durant la mencionada il·lustració, quan es comença a pensar en la universitat com una qüestió estratègica d'estat per al progrés dels pobles i les nacions. Així, Diderot, escriptor i filòsof francès que va dirigir junt amb D'Alembert l'enciclopèdia, la primera enciclopèdia universal, en la seva obra Pla d'una universitat o d'una educació pública en totes les ciències, afirmava que una universitat és una escola amb la porta oberta, indistintament a tots els fills
d'una nació i on uns mestres pagats per l'Estat els inicien en el coneixement elemental de totes les ciències. Dic indistintament, això deia Diderot, perquè seria tan cruel com absurd condemnar a la ignorància les condicions subalternes de la societat. D'acord amb l'historiador i professor Antoni Furió, autor d'una edició crítica d'aquesta obra, el que pregona Diderot en ella és veritablement el programa educatiu de la modernitat, una universitat pública, laica i democràtica. Aquesta visió de la universitat com a un element fonamental per al desenvolupament i progrés dels pobles i, per tant, com una qüestió d'Estat, sembla no existir a les altes instàncies de l'actual Ministeri d'Educació, Cultura i Esport. Des de l'inici de la legislatura no ha existit una política d'Estat per cohesionar i potenciar el sistema universitari espanyol. Tot el contrari. Així, la decisió d'augmentar les matrícules universitàries en contra de l'opinió dels rectors, a més de suposar, com deia Diderot, una mena de condemna a la ignorància a les classes subalternes, també ha trencat el sistema universitari, generant desigualtat entre les persones de distints territoris que paguen preus diferents per estudiar el mateix. És això una política d'Estat? D'igual manera, la decisió d'extingir les actuals proves d'accés a la universitat, les PAU, com a conseqüència de l'aprovació de la LOMCE, i la substitució d'aquestes per exàmens per centres i facultats, decisió presa també unilateralment en contra de les universitats, pot donar lloc, si no es posa remei, a un sistema en què no accediran als estudis qui més capacitat i mèrits tinguin, sinó qui disposa de més recursos econòmics per desplaçar-s'hi i realitzar quantes més proves millor. És això una política d'Estat? I si les anteriors polítiques no eren prou per trencar el sistema universitari espanyol, recentment el govern ha aprovat un nou reial decret que possibilita diferents durades dels graus i màsters, que podran seguir amb l'actual model de 4+1 o amb el de 3+2, segons el lliure criteri de cada universitat o territori. I aquesta decisió s'ha pres un cop més sense tenir en compte l'opinió de les comunitats universitàries, que sol·licitaven un debat en profunditat sobre aquesta qüestió, donada la seva transcendència. Fins i tot el mateix Consell d'Estat també va qüestionar la urgència d'aquesta reforma. Cal tenir en compte que la fórmula del Reial Decret opcional de l'executiu elimina de facto la possibilitat de debat polític sobre un tema de gran rellevància i impacte social. En opinió dels rectors, calia fer un estudi rigorós del resultat que ha tingut al llarg d'aquests anys la implantació del sistema actual de graus, el 4+1, abans de permetre un canvi al nou model de graus, el 3+2. I és que, a diferència del que succeeix en matemàtiques, en l'educació superior universitària, 3+2 no és el mateix que 4+1. Ni pel finançament de les universitats, ni pel cost de matrícula per als estudiants i les seues famílies. L'argument principal de la mesura és el de facilitar l'harmonització del nostre sistema amb l'estructura adoptada majoritàriament a l'Espai Europeu d'Educació Superior. Per cert, tal i com vam defensar els rectors fa 7 anys davant el Ministeri, una defensa que va ser totalment estèril en aquell moment. Obrir ara, amb el decret, eixa possibilitat permetrà que un mateix grau tingui durades diferents en diferents territoris i universitats espanyoles. És a dir, el Ministeri justifica la mesura amb una harmonització externa i, per contra, propicia una desigualtat interna, tornant a fracturar de nou el sistema universitari espanyol. Afortunadament, pel que fa al sistema universitari valencià, cal agrair a la Conselleria d'Educació que hagi agafat el compromís de que almenys a la nostra comunitat no es permetrà que un mateix títol tinga estructures diferents segons la universitat que l'oferta.
D'altra banda, als ulls de la Conferència de Rectors, la nova estructura d'estudis adoptada pot amagar, o creiem que amaga, una possible intenció de disminuir el malmès finançament de les universitats al reduir els graus de 4 a 3 anys i al mateix temps també dificultarà l'accés equitatiu als estudis superiors i d'especialització dels estudiants per ser els màsters, com sabeu, més cars que els graus. És per aquest motiu que la Conferència de Rectors en l'Assemblea celebrada a principis de mes va acordar l'adopció d'una moratòria activa, reflexiva, de 2 anys en l'aplicació del Reial Decret, per fer una reflexió en profunditat sobre allò substancial que implica aquesta reforma. El debat sobre què volem que siga la universitat, no només la Jaume I, sinó la universitat com a institució pública d'educació superior, és un procés obert des de fa molts anys. Un procés en el qual han vingut a col·laborar amb la seva veu de saviesa molts pensadors. Entre ells voldria rescatar així la del filòsof Ortega y Gasset. Ara que es compleixen 85 anys de la publicació del famós llibre La missió de la universitat i del que el nostre professor Santiago Fortuño acaba de publicar una edició crítica. Doncs bé, moltes de les idees i pensaments d'Ortega continuen plenament vigents després de tant de temps. I ho estan perquè el que cal és una reflexió profunda, un debat ampli, un consens social sobre allò que volem que siguin les nostres universitats, una visió que no es té i que el govern no pot obviar amb una reforma imposada del model educatiu a base de decrets. Com deia Ortega, la reforma de la universitat és urgent, i això ho deia en 1930, imagineu-vos ara. Però el filòsof també ens deixava clar que la reforma universitària no puede reducirse ni siquiera consistir principalmente en la corrección de abusos. Reforma siempre creación de usos nuevos. I són eixos usos nous d'allò que volem que siga la universitat on hem de centrar el nostre debat, on hem d'obrir una ampla reflexió a la ciutadania per tal de reformular el nostre contracte social. I si parlem de contracte social, hem de parlar també de finançament. A títol d'exemple, vull recordar que les universitats que es troben en el top 150 del rànquing de Shanghai, el rànquing ARGU, dades de 2010, tenen un pressupost mig de $54.000 per estudiant. Mentre que les 11 universitats públiques espanyoles que situaven en aquest any entre la posició 200 i 500 tenien un pressupost mig de $12.000 per estudiant. Des d'aquesta perspectiva financera, el posicionament en el rànquing crec que és prou satisfactori. El que no vol dir, per suposat, que ens complaga. Es posa molta insistència en el tema dels rànquings i les universitats sabem de la seva importància estratègica, tant com que és una eina per a millorar, per a atreure talent. Però més important que això és establir el model públic d'universitat que volem. Posaré un exemple. És amplament acceptat als Estats Units de l'Amèrica del Nord que es troben els millors hospitals del món i que aglutinen, per tant, un conjunt d'especialistes de primer nivell. Dit això, podíem inferir també que els Estats Units d'Amèrica és el país que té una millor sanitat pública? Doncs és també amplament acceptat que no és així. Aquest raonament també és traslladable al cas de l'educació superior. A Espanya no comptem de moment amb universitats dintre d'aquest top 150, ni tan sols el top 200 del rànquing de Shanghai. Però sí que podem dir, a canvi, que les nostres universitats públiques es troben dintre del 5% de les millors universitats del món. És a dir, tenim un sistema universitari públic de qualitat, sense discussió millorable, sempre millorable. També pot ser massa homogeni, però que ningú s'enganyi o que ningú ens enganyi, de bona qualitat, tant pel que fa a la recerca com pel que fa a la formació,
La prova d'això últim és la capacitat d'ocupació que tenen els nostres estudiants, enginyers, metges, infermers, per trobar treball a l'estranger. És important, per tant, establir el model. I per fer-lo, no seria més lògic primer fer una reflexió profunda i després un pacte d'estat sobre què volem que les nostres universitats siguin i facin en la societat actual i què requereix per aconseguir-ho? Finançament, autonomia, rendiment de compte, canvis estructurals, legislatius... Tal com es demana Ortega, la universitat no pot ser una institució només per als estudiants, una universitat tancada, un recinte tancat, sinó que ha d'estar el dia metida en medio de la vida i de sus urgències i de sus passions. En aquest terreny se situa el treball de la Universitat Jaume I, el nostre treball. Per exemple, en la reivindicació d'uns mitjans de comunicació audiovisuals en la nostra llengua, un dels nostres focus d'atenció des del tancament de la radiotelevisió valenciana, ara ja fa més d'un any. Des d'aleshores, les 5 universitats públiques han treballat en una comissió, sabeu, interuniversitària per promoure la recuperació d'aquest servei públic que entenem tan necessari, important, vertebrador i cohesionador per a tots. També en l'àmbit d'implicar-se en la societat se situa el nostre treball i col·laboració amb l'Ajuntament de Castelló per recuperar per a la ciutadania l'edifici de l'antiga seu de la Delegació d'Hisenda, a la plaça Hort dels Corders, i convertir-la en un centre de dinamització cultural que complementi la tasca que ara estem duent a la Llotja del Cànem. I no només a Castelló, també ho fem a Vila-real, amb la nova seu de la Plana, que ha comès en apenes any i mig una sèrie d'accions importants en la difusió del coneixement mitjançant congressos, tallers per estudiants d'escoles i instituts, fent palesa la implicació de l'UGI en el nostre territori, com ho demostren la resta de seus, la de Morella, Vinaròs, Sogorn, Sagunt, Vistabella, disseminades al llarg d'ell. I si parlem d'infraestructures per a la difusió de la nostra tasca formativa, investigadora i cultural, no podem oblidar tampoc els esforços que fem al nostre campus. Doncs acabem de finalitzar l'obra i hem procedit ja a l'equipament del primer mòdul dels 3 que conformen la primera fase de la futura Facultat de Ciències de la Salut, on en breu es traslladaran ja els grups experimentals de la facultat que ara es troben provisionalment en l'edifici d'ampliació de la Facultat de Ciències Humanes i Socials. I a més, enguany licitarem i començarem la construcció dels 2 mòduls, el 2 i el 3, de la primera fase, amb la previsió de finalitzar-la en 2017. I també podria parlar del campus físic, o millor dit, del campus virtual, on també són importants els nostres esforços en el camp de l'administració electrònica i la transparència en la informació pública, amb un portal específic que veurà la llum enguany. També dir els esforços que fem en l'oferta de formació especialitzada, en màsters tan necessaris i actuals com el d'eficiència energètica i estudis sobre la pau, o el de robòtica, el de traducció mèdico-sanitària, tots ells han aconseguit l'acreditació. També estem fent esforços en redactar una nova versió del nostre model educatiu, més inserit i integrat amb les anteriors etapes educatives a la universitària. Continuem treballant pel multilingüisme, perquè sabem l'important que és tindre un pla de multilingüisme per al període 2015-2018, posar en valor la importància de les llengües, en particular de l'anglès, en la societat globalitzada actual i impulsant un pla d'internacionalització en sintonia amb el que acaba de llançar el Ministeri. I també diria la implicació en la recerca, els 4 milions que anualment destinem a aquest pla propi de recerca que encara mantenim a pesar de les dificultats econòmiques, per impulsar clubs, per donar-los suport, per impulsar la mobilitat, per impulsar l'excel·lència, per la captura també dels fons de finançament europeus. Aquests són només alguns dels resultats del nostre esforç i si els he volgut destacar és per a evidenciar la nostra voluntat de treballar per a fer de l'UGI
un pol efectiu de transformació social, cultural i econòmica. Però per això necessitem atraure el talent i per a fer-lo necessitem autonomia, mecanismes legals, legislatius, que ens permeten ser atractius per captar els millors recursos humans i també, per suposat, necessitem els recursos econòmics suficients per a poder desenvolupar la nostra missió amb garanties. Si hi ha que destacar una cosa significativa i positiva en l'exercici que hem deixat és haver arribat en el període de la presidència de la Universitat Jaume I de la Conferència de Rectors de les Universitats Públiques Valencianes és a l'establiment del nou conveni sobre el deute històric signat el passat 30 de desembre amb la Generalitat Valenciana. Aquest acord s'ha aconseguit gràcies al bon treball dels equips econòmics de les universitats i dels equips tècnics de les conselleries implicades, Educació i Hisenda. I també cal reconèixer-ho públicament a la voluntat política del Consell i del seu president. Amb aquest acord, la Generalitat s'ha compromès a reduir en un 50% en 2015 el seu deute històric amb les universitats i que en el cas de l'UGI suposa l'assumpció per part de la Generalitat Valenciana de la titularitat de préstecs de l'UGI per valor de 22,5 milions d'euros. I el compromís de costejar en els exercicis 15, 16 i 17 la licitació de la primera fase de la nova Facultat de Ciències de la Salut, amb un cost aproximat de 17,8 milions d'euros. La resta del deute històric, encara queda, són 41,3 milions d'euros, es compromet a satisfer-lo mitjançant anualitats que es transferiran des de l'exercici 2017 fins al 2022. Com ja vam expressar les 5 universitats públiques valencianes el dia de la signatura del conveni, encara queden pendents per resoldre dos aspectes fonamentals. El deute a curt termini, que en aquests moments és de 17 milions d'euros, en el cas de l'UGI, i que de no satisfer-se en bona part en aquest exercici es generarà greus problemes de tresoreria. I l'altre tema ineludible de revisar és el finançament ordinari que el president Fabra es va comprometre a incloure en una futura llei de finançament de les universitats valencianes, que va ser anunciada fa uns mesos a les Corts. Les universitats exigim, senyor director general, el restabliment del finançament ordinari d'acord amb el que estableix el Pla Plurianual de Finançament 2010-2017, per tal de garantir la seva sostenibilitat i qualitat. Només amb una clara política de promoure les universitats públiques podem esperar aconseguir els grans resultats que dona el talent quan es posa a treballar. Vull entrar ara en la part de felicitacions als guardonats en aquesta festa. Vivim, sens dubte, un temps d'incertesa, on la crisi econòmica fa més evident les nostres febleses, les individuals i també les col·lectives, i on és palesa també una altra crisi, la de valors, que debilita molt la nostra democràcia i la nostra societat. Uns valors que crec que cal recuperar. La filòsofa i professora Adela Cortina, doctora honoris causa per la nostra universitat, afirmava recentment que la societat civil és corresponsable, junt amb les administracions i els poders públics, del bon funcionament de les democràcies modernes. Recalcava també que tots no tenen, òbviament, el mateix grau de responsabilitat, ja que amb major poder, de qualsevol tipus, més responsabilitat. Però sí que afegia que l'assumpció de responsabilitats l'hem de fer, tots i totes, si volem sortir d'aquesta crisi. No val amagar-se, i la universitat no vol fer-ho, no vol amagar-se. Des de la Universitat Jaume I entenem que tot avanç té de sustentar-se en el coneixement, en el nou coneixement que es genera en la recerca, en la formació que donem basat en ell, en la transferència que fem d'ell i en la reflexió i també en el pensament crític. Tot progrés en l'espècie humana es troba lligat, sens dubte, a la formació i preparació de les noves generacions. I en això les universitats i els universitaris
tenim una responsabilitat ben gran, la d'intentar fer una millor versió de nosaltres formant les noves generacions. I per això necessitem referents, models als qui imitar en el seu esforç, en el seu valor i en el seu compromís. És clar que no estem parlant d'herois poc creïbles, no. No volem ni herois ni màrtirs, com deia la nostra doctora honoris causa, sinó més bé ciutadans i ciutadanes forjats en el seu compromís quotidià, manifestat dia rere dia en el seu esforç conscient i constant. Així, avui, hem homenatjat des de la universitat i des del Consell Social els nostres ciutadans i ciutadanes universitaris i universitàries que entenem exemplars. A aquells que s'han esforçat per anar més enllà en la cerca, per exemple, de nous llindars del coneixement. El grup d'investigació d'economia experimental i computacional format per 15 investigadors i investigadores i que dirigit per Maria Aurora García Gallego ha obtingut el Premi a la Trajectòria Investigadora del Consell Social 2015. També hem homenatjat els que han fet de la vocació docent un compromís permanent, exercint un magisteri que ha merescut el Premi a l'Excel·lència Docent Universitària, com és el cas de Carlos Fanchul, Irene Epifania, Antonio Fernández, Edgar Bressó. Enhorabona i gràcies per contribuir a que la nostra universitat siga un referent docent. Edgar, agafa el guant i treballarem, òbviament, per aconseguir superar-nos, que crec que és el motiu, o d'alguna manera per a que servissin o per al que els servissin els rànquings. Així mateix, també vull felicitar a Víctor Fabregat Tena, doctor en Ciències Químiques per la Universitat Jaume I, per l'obtenció del Premi a la Iniciativa Emprenedora Estudiantil, amb aquesta aposta innovadora que suposa constituir i posar en marxa la seva empresa, Gourmet Maestrat. I també ha de servir-nos com a exemple el treball i l'esforç que al llarg de la seva vida laboral han desenvolupat pel bé de la nostra universitat els companys i les companyes que es van jubilar el curs passat i els que avui hem volgut agrair la seva dedicació. Gràcies als membres del personal d'administració i serveis, a Emi Traver, a Vicente Rodríguez i Marisa Vico, i també als membres del personal docent investigador, a Manuel Abril, Emilia Bulleiro, Paco Fuertes, Maria Ángeles García, Lluís Gimeno, Eduardo González, Vicente Martínez, Maria Monsó, Manuel Muncharaz, Asunción Roc, Juan Salvador Salom i, per suposar, també a Teòfilo, a Teo, qui malauradament, de manera sobtada, es va deixar a principis d'any. Gràcies a tots pel vostre treball i el vostre exemple. Els èxits de la Universitat Jaume I, evidentment, són vostres també. També en aquests moments vull tindre unes paraules de record i agraïment per a tres persones que han faltat en l'últim any trobant-se en actiu. Teresa Blasco, personal d'administració i servei. El professor Ricardo Quirós, s'havia anomenat abans. I la professora Maria Luisa Sanchís, qui recollia ara fa un any, el Premi a l'Excel·lència Docent i es regalava un discurs carregat de sentiment, d'esperança i d'il·lusió. Tots tres van treballar intensament pel creixement i consolidació de la nostra universitat. La més sincera gratitud cap a ells. Gràcies al Consell Social per impulsar els seus premis perquè ens fan millorar en la innovació, en la recerca i en la docència. Per últim, felicitar a tots aquells estudiants i estudiantes titulats que heu pujat a recollir el Premi Extraordinari Final de Carrera del curs passat. Una distinció que reconeix l'excel·lència en l'estudi d'una carrera universitària. Tant de bo fossin capaços de mirar-nos en l'espill del vostre exemple. Des de la talaia d'aquest 24è aniversari ja podem esbrinar el que serà la propera fita important. D'ací un any celebrarem el primer quart de segle d'existència de la nostra universitat. Aquest any té que servir per preparar-nos per a aquest esdeveniment, fent el millor que podem fer, formar, investigar, difondre el coneixement, però també
reflexionar sobre el nostre paper com a universitat, d'on venim, on ens trobem, com hem progressat i on volem anar, i com treballar per complir millor la nostra important missió. El pas d'una economia del coneixement a una societat intensiva del coneixement que incorpora el món de les idees a la societat del coneixement, així com la rapidesa en la que es produeixen els canvis que dibuixa un escenari d'inestabilitat permanent, són alguns dels reptes als que haurem de respondre i, a més, fer-ho a temps. I això ens aboca a que la nostra resposta no es pot reduir a l'àmbit de la ciència aplicada i la tecnologia, té que abastar també el món de les idees i de la cultura en un context global, actuant com a consciència crítica, lliure i per damunt d'interessos particulars econòmics i polítics. És reconegut que la pressió a la que estan sotmeses les universitats pel seu entorn és tan major quan menor és el respecte d'aquells entorn cap al coneixement. Tenim una constatació ben clara d'això pel que fa al tema de la llengua i la seva denominació. Per tant, les universitats tindrem que continuar creant consciència de necessitat en aquells entorns que encara no la tenen. A l'anterior cal afegir la necessitat d'una formació o educació al llarg de la vida, degut, fonamentalment, a la necessitat del sector productiu de proveir d'una formació especialitzada contínua als seus professionals. També la influència de la globalització en la pròpia universitat i en la societat que l'envolta és altre dels reptes al que ens enfrontem. Com globalitzar-se sense destruir allò local? En aquest sentit, podríem dir que al costat d'aquesta tercera missió de difusió de la cultura d'Ortega i Gasset, hi ha últimament una formulació interessant entorn d'allò que es podria dir una quarta missió de la universitat, la de ser pol de desenvolupament territorial, focus per a la transformació del territori que l'envolta. Aquesta idea és especialment interessant per a territoris perifèrics com el nostre, on un ens autònom com la universitat pública té una gran capacitat per atraure talent i per a transformar social, econòmica i culturalment el territori més pròxim en el qual es situa. Continuo opinant que la Universitat Jaume I de Castelló és el projecte de futur més important que té Castelló i les seues comarques. Com ho ha reconegut o demostrat recentment, la pròpia Diputació en la concessió per unanimitat de tots els partits polítics de la primera alta distinció de la província de Castelló a la Universitat Jaume I, que reconeix a l'UGI com una universitat compromesa amb tot el territori, amb tots els ciutadans. Una universitat compromesa a través del seu pla d'extensió universitària, compromesa amb el sector productiu des d'Espai Tec, des dels seus instituts de recerca, compromesa amb la formació especialitzada, compromesa amb els seus majors, amb la seva universitat de majors, compromesa posant valor a l'esport, amb les seues instal·lacions, oberta a la ciutadania, compromesa amb la salut, amb les seues titulacions i amb els vincles amb els centres hospitalaris i amb els professionals de la salut. Volem continuar amb aquest compromís. El nostre és un projecte en què, com deia, esperem aconseguir que les futures generacions de joves estiguin millor formats com a professionals i com a ciutadans compromesos amb el seu temps. Un projecte en el que, amb la generació i la transferència del nou coneixement, aconseguisca transformar aquest territori, generant riquesa, progrés social. La universitat es va crear ara fa 24 anys amb un propòsit, un somni, transformar per bé de tots la nostra realitat per tenir un futur millor, per ser una societat millor. No ens conformem amb menys. Com deia el poema de Lluís Llach, parafrasejant-lo, no abaratim el nostre somni, que és com l'estel, com eixa llum que hi ha al fons del camí. Prou de renúncies inútils que no ens permeten viure la història dempeus. L'UGI, en aquest any internacional de la llum, vol ser eixa llum per a Castelló i les seues comarques. Avui reafirmem el nostre compromís per a ser-ho. Moltes gràcies.